La Carolina té la sensibilitat a flor de pell. Sent música i tot el cos li balla dels peus fins al cabell. La Luni veu moltes sèries de Netflix. És molt expressiva i juga a pitxi amb els amics. La Polina sap parlar rus i sembla professional en el tema del dibuix. L'Àlex vol ajudar la gent. L'esport l'ajuda a ser un noi tranquil i pacient. L'Emma és molt carinyosa. A ella la família és que mai li fa nosa. El Leo vol ser arquitecte. És sensible i les emocions li canvien l'aspecte. L'Eric és ràpid i fa parkour. És competitiu i el temps d'esport sempre se li fa curt. L'Alba no suporta el maltracte animal. Té un ronyó que no funciona bé i un altre normal. La Blanca pot cantar amb molts estils. Si li canvies el nom, potser sortirà dels carrils. L'Abril és molt empàtica. Agafa els patins i ja deixa d'estar estàtica. La Mica va ser operada del cap. S'emociona amb les coses boniques, això tothom ho sap. La Toni està descobrint nous sentiments. És un pèl vacilona i l'humor li canvia ràpidament. El Ricardo es va trencar el cap quan era petit. Té una veu dolça i juga fins que es fa de nit. El Ryan sempre vol submergir-se. L'enyorança pel Marroc no acaba d'extingir-se. El Gerard juga a pàdel amb el seu pare. Si pensa en el fons del mar, li canvia la cara. El Dani té por de les aranyes. Pot confondre algun color, però a ell no l'enganyes. L'Emilio és molt bo jugant a balón prisionero. Cada dia més còmode. Nosaltres sabem que pots fer-ho. L'Adrián té una cicatriu a la cella. No es rendeix i per això com a amic és una meravella. L'Ariadna va viure problemes familiars. És molt bona amb els dibuixos i amb el tema d'estimar. El Thiago no suporta la sang. Sap tocar el piano i és un crac recolzant. L'Iker en sap molt de karate. Quan treu les emocions, això no és cap disparate. El Matías, quan s'enfada, s'enfada. Llavors agafa el Tobi i fan una bona passejada. El Gabriel té un múscul de la cama al braç. L'emociona quan a algú li costa fer algun pas. L'Aitor es va partir el llavi i estaria jugant a futbol fins que el món s'acabi. El Dani ja no es mossega les ungles. Quan parla amb la gent es mou de forma un pèl xunga.